estic a un event un poc especial. Hola, què tal? Passeu, benvinguts. Hola. Hola, unicorns, com esteu? Estic en el Palau de l'Esar Reina Sofia, però no vaig a cantar-vos òpera, ja això en altre moment. Estic en ESIC, que és un event, unes orientacions de formació universitària, i és un event on te van a guiar professions futures ben importants dins de la indústria del màrqueting, de l'empresa, del digital business. Bé, se n'aneu a vindre amb mi per a descobrir el que són totes aquestes jornades. Anem a entrevistar a gent que ha vingut així i ja està. Endavant en el vídeo! Una professió que creus que hauria d'existir i encara no s'ha creat? Controladors de cotxes voladors. Que pel carrer la gent t'aparca el cotxe, te busca el lloc per aparcar soles y ya está. ¿Qué es para vosotros la generación ESIC? A ver, para mí este año ha sido un aprendizaje y también es una nueva generación, sobre todo la nuestra, que nos va a enseñar un futuro y unas ganas de aprender. Para mí este evento me parece una brutalidad porque es una pasada, bueno, se ve. Y también se aprende un montón de cosas y a la vez pienso que la Universidad de SIC es una brutalidad. Una de las mejores, yo creo. O sea, esto no lo monta cualquier universidad, desde luego que no. Què faríeu si demà vos tocara la loteria? A mi m'agradaria fer un viatge amb les meves amigues, m'agradaria recórrer el món i sobretot també ajudar la meva mare. Anar de viatge també. I de concerts, perquè m'agraden molt. Yo pegarme la fiesta de mi vida en Australia. Amb quin ponent dels que n'hi ha així se n'aniríeu a fer-se una cervesa, un cafè o el que siga i per què? Amb Daniel? Sí. Pense que pot ser una persona increïble i molt interessant per tot el que en conta i la manera en la que he vist que parla i té ganes d'expressar el que sent per el seu treball, me pareix impressionant. Jo crec que també en Daniel, perquè tracta temes que a mi realment m'agraden, com pot ser la tecnologia, els automòbils i tot això, i crec que podria ser una bona forma d'entendre com treballen les grans multinacionals i tindre una nova visió del que pot fer el treball en equip amb totes aquestes persones. Així el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat i si és així, compartiu a la gent, als amics, li doneu a la campaneta per a que us avise dels vídeos, li doneu un bon m'agrada sobretot i me deixeu en comentaris si voleu aspectes a millorar, si us ha agradat, si no us ha agradat. I res, bonicos, ens veiem al pròxim vídeo. Passeu molt bona setmana i una besadeta ben forta i una abraçada ben forta. Adeu!